L'Ona i la mar. Dedicat a totes aquelles persones que estimen la mar. Pròleg. Aquest conte és més que una aventura marina. No hi trobareu ni pirates ni sirenes. Tampoc veureu cofres amb tresors al fons del mar. El que hi trobareu, nens i nenes, és una història d'una nena, l'Ona, i una tortuga babaua, la Careta, que es coneixen a les aigües de la Costa Brava a mig cavall entre dues viles marineres, Roses i Tossa de Mar. Amb la tortuga babaua com a professora, l'Ona va descobrint a poc, amb moltes ganes de passar-ho bé, el gran blau. Ara uns peixos, ara unes estrelles de mar i després unes meduses. La tortuga babaua li ensenya a l'Ona que tot allò que veu sota mar és un tresor fràgil que cal protegir contra vent i marea, perquè la mar, si la cuidem, ens dona aliments, llocs on practicar activitats saludables i medecines per a curar malalties. Així que, nens i nenes, cuideu la mar, perquè així ella us cuidarà també a vosaltres. Doctor Josep Lloret, director de la Càtedra Oceans i Salut Humana. Per celebrar l'aniversari de l'Ona, ella i la seva família han decidit anar a la platja de Roses, perquè el lloc preferit de l'Ona és la mar. L'Ona té uns avis a Roses i els altres a Tossa de Mar, i alterna les dues poblacions, que tenen unes aigües i uns fons marins preciosos. Van sovint a una platja amb bandera blava que té tots els serveis i, a més, està adaptada per a persones amb diversitat funcional. A l'Ona, que va amb cadira de rodes, li va molt bé. Aquesta platja té una passarel·la de fusta que arriba fins a l'aigua i hi ha una cadira amfíbia, que és una cadira de rodes adaptada per al moviment sobre terres desiguals i també per a la flotació. Tota la família es protegeix molt del sol. Es posen la crema solar ecològica i els barrets. I en Miquel, el germà petit de l'Ona, a qui li encanta jugar a la sorra, fins i tot li posen una samarreta. L'Ona està frisant per entrar a l'aigua. «Mama, que puc anar a nedar?» «Sí, filla, t'ajudem a entrar a l'aigua. I agafa la boia perquè et puguem veure bé, nosaltres i les barques». L'Ona es lliga la boia a la cintura, es posa les ulleres per veure el fons marí i comença a nedar a prop de les roques. Dins l'aigua, l'Ona pot moure's de manera àgil de moltes formes diferents, segur que no cau, i se sent completament independent i lliure. Li encanta nedar, és una de les seves passions. En aquella aigua fresqueta i neta, tot d'una, veu una silueta que se li apropa. Fa un crit d'alegria quan veu que és una tortuga! La tortuga se li va acostant i l'Ona es queda quieta per no espantar-la. Per comunicar-se amb ella, l'Ona la comença a imitar fent moviments lents i calmats. Al final queden cara a cara, mirant-se als ulls. La tortuga, confiada, s'acosta a l'Ona de tal manera que totes dues entren en contacte. De cop, es produeix la màgia. Una connexió extrema que fa que es puguin entendre. «No em puc treure aquest plàstic que m'ha quedat enredat al cos. Que em pots ajudar?» pregunta la tortuga. L'Ona, sorpresa per poder comprendre-la i parlar amb ella, li respon sense perdre temps. «Sí, i tant! Avisaré la meva família. M'esperes?» L'Ona torna a la platja i explica l'aventura a la seva família. Torna a les roques amb la mare, que demana permís a la tortuga per poder-la agafar. Després, la allibera del plàstic amb el ganivet de tallar la fruita. «Que contenta que estic! Per fi estic salvada!» diu la tortuga. «Feia 2 dies que no podia nedar bé ni menjar. Estic molt agraïda. Per això m'agradaria ensenyar-vos el meu món marí. Voleu acompanyar-me?» «Sí, serà un regal extraordinari!» «Mama, que puc anar-hi?» «I tant, però no us allunyeu gaire de la costa», contesta la mare. La tortuga es presenta i comença a explicar-li molts dels seus secrets. «Em dic Careta i sóc una tortuga babaua, tot i que sóc molt espavilada. Som l'espècie de tortuga de mida més petita de totes les que hi ha a la Mediterrània, però també la més comuna.
En aquesta mar també hi viuen altres companyes. La tortuga verda, que només menja algues quan és adulta i per això sol viure en aigües poc profundes, i la tortuga llaüt, la més gran del món, que pot ser tan gran com una barqueta. «I tu què menges si no tens dents?», pregunta l'Ona. «Les dents no ens calen. Tenim un bec molt fort amb què podem atrapar una mica de tot. Crancs, musclos, cargols i cucs de mar, meduses, peixos, algues i plantes. Mira, una medusa, amb la gana que tinc. Les meduses són el meu menjar preferit». «Quina por! Les meduses piquen!» «A nosaltres no. Tenim la boca i el coll especials i ens les podem menjar sense que ens facin mal», respon la Careta. «A més, hi ha tota mena de meduses, però a les nostres platges les que veureu més sovint són 3. Primer, la pelàgia. Amb aquesta has de vigilar molt, perquè té uns tentacles molt llargs i fins que gairebé ni es veuen, però que si et piquen fan molt de mal. I tenen una cosa genial. A la nit fan una mica de llum. Això es coneix com a bioluminescència. La segona és el born blau, la medusa més gran de la Mediterrània. Aquesta només pica si li toques els tentacles. I la tercera és l'ou ferrat, una medusa que té forma d'aquest aliment i té una picadura molt lleu per a les persones. A més, hi ha el born radiat, que té 16 marques marronoses disposades com la rosa dels vents, i per això també se la coneix com a medusa brúixola. El dolor de la seva picada en els humans us podria semblar com una cremada. Així i tot, sol tenir peixets que viuen entremig dels seus tentacles, com passa amb altres meduses, per protegir-se d'altres peixos més grans que se'ls menjarien. La Careta continua amb les seves explicacions. Quan 2 animals viuen junts per ajudar-se entre ells, es diu simbiosi. Aquesta paraula tan bonica ja ho diu tot, perquè sim significa junts i bios, vida. Un altre exemple de simbiosi són les gambetes, que es mengen les restes de peixos de la boca de les morenes i així els netegen les dents. L'Ona escolta la seva amiga amb els ulls ben oberts, contenta d'aprendre tantes coses. A la Careta li encanta compartir tot el que sap. També hi ha uns llocs on els peixos van voluntàriament quan volen que els netegin perquè els pica la pell. I si es queden ben quiets, uns altres peixets molt petits se'ls apropen i es mengen els seus paràsits i la pell morta. I saps què són les anemones? Són uns animalets amb uns tentacles que piquen força i viuen enganxades a les roques. Sovint els crancs ermitans es col·loquen anemones sobre la closca. D'aquesta manera es protegeixen dels pops i alguns peixos que se'ls voldrien menjar. Les anemones s'aprofiten del menjar que els sobra als crancs i sobre la seva closca viatgen pel fons marí sense haver d'estar sempre fixades al mateix lloc. Les dues amigues continuen nedant. Arriben a un prat de Posidònia. «Quantes algues!», exclama l'Ona. «No són algues, això és Posidònia. A diferència de les algues, la Posidònia és una planta que té arrels, fulles, flors i fruits, com les que hi ha a terra. Només es troba a la Mediterrània. Com la resta de plantes, la Posidònia allibera oxigen. I saps què? A la mar es produeix més de la meitat de l'oxigen que necessitem per respirar tots els habitants del planeta. La resta el generen les plantes terrestres, sobretot les que hi ha als grans boscos i selves. A més, la Posidònia dona refugi a molts animals i amb les arrels fixa la sorra del fons marí de forma que resisteix millor als temporals. També permet que moltes algues s'hi enganxin i proporciona casa i menjar a centenars d'espècies animals i vegetals. L'Ona està entusiasmada. Quines coses més boniques! Però estic cansada i som una mica lluny de la platja. Què et sembla si pujo sobre aquelles roques per descansar una estoneta? No, diu la Careta. Això no són pedres, és el trottoir.
Està fet d'algues endurides que formen túnels i petits caus. És com una autèntica ciutat en miniatura que sobresurt de les roques i de la mar. Aquí viuen plantes i animals petits, com musclos, caragolines, crancs i fins i tot alguns peixets. És una comunitat tan delicada com el vidre, que es trenca amb facilitat i creix molt a poc. També és molt sensible a la contaminació. Per això, allà on veiem que hi ha trotuar, sabem que la qualitat de l'aigua és molt bona. D'acord, doncs s'haurien aquelles roques que sembla que tinguin barbes. No! Tampoc pots enfilar-te sobre aquestes algues. Són els boscos del pèl sauper o de cistoceira. Aquesta alga és un autèntic tresor. Creix formant petits boscos submarins plens d'animals i plantes que viuen entre les branques. Com el trotuar, és molt sensible a la contaminació. Per tant, la seva presència ens indica que l'aigua està molt neta. És veritat tot això que dius. Allà veig un cranc i al seu costat una gambeta. I amagats darrere aquelles branques, els ulls d'uns peixets ens observen. La careta somriu satisfeta i continua. Una altra comunitat on hi ha molta vida i moltes espècies diferents és el coralígen. Des d'aquí no el pots veure, perquè és a força fondària i hi arriba poca llum. Però és l'hàbitat de molts animals i algues que viuen fixats al fons marí. S'hi troben uns animals que semblen plantes, les gorgònies i els coralls, que construeixen una mena de ventall en forma d'arbre per on filtren l'aigua per aconseguir l'aliment. El coralígen també és molt important, perquè serveix de protecció a moltes espècies juvenils o de mida petitona que s'hi amaguen dels seus depredadors. Que bonic! Doncs descansaré sobre la boia, sense pujar cap roca ni tocar de peus a terra. Mira, allà hi ha una estrella. L'agafaré i la portaré a la mare. No! Les estrelles no es poden treure de l'aigua. De fet, no les hauries ni de tocar. Ni les estrelles ni cap altre animal marí. A tu t'agradaria que un animal molt més gran que tu, com un gegant, t'agafés? Oi que et faria por? Doncs a la resta d'animals els passa el mateix. Encara que t'agradin molt i vulguis acariciar-los, els animals no són joguines. A més, ells viuen dins la mar. Si els treus de l'aigua, es moren. Tots els animals són éssers vius i també pateixen. De cop, l'Ona fa un crit. He vist una aleta! He vist una aleta! Què és? És l'aleta d'un peix lluna. Mira, ha caigut de seguida i ara està de costat. Ha pujat a la superfície per prendre el sol. Saps que també li encanta menjar meduses? Em pensava que era un tauró. No et preocupis, Ona, que els taurons no mengen persones. Només són peixos més grans que s'alimenten d'altres peixos, com calamars o crancs, però no pas de persones. A més, no s'apropen gaire a la costa. Els agraden molt més les aigües profundes. I com es diferencia l'aleta d'un dofí de la d'un tauró? Pregunta l'Ona encuriosida. És molt fàcil. Només els has de preguntar si són dofins. La careta riu i continua. Els dofins tenen les aletes de la cua en posició horitzontal. Per tant, quan les mouen fan que sí amb la cua i la seva aleta de l'esquena també es mou amunt i avall. Els taurons tenen les aletes com la resta dels peixos, és a dir, verticals. Per tant, quan les mouen fan que no i l'aleta de l'esquena es mou cap als costats. El que sé, diu l'Ona, és que els dofins no són peixos, sinó mamífers, com les persones, i necessiten aire per respirar. M'agradaria tant veure'n algun. Els dofins i les balenes, igual que molts peixos i rèptils com jo, viuen lluny de la costa, allà on només hi ha aigua. I fan llargs viatges per buscar el millor lloc per alimentar-se o reproduir-se. De vegades fan les mateixes rutes cada any, i d'altres només fan aquest viatge un cop a la vida. Però no només fan migracions els animals que neden de pressa.
Altres animals molt i molt petits, com el plàncton, fan un viatge vertical cada dia. A la nit pugen a la superfície a alimentar-se i de dia baixen un altre cop a les profunditats per evitar que la llum del sol els faci visibles als enemics. Què és el plàncton? Pregunta l'Ona. Són plantes i animals diminuts. No els pots veure a simple vista. Viuen flotant a l'aigua i són l'aliment de molts altres peixos i animals. Tot observant el fons marí, l'Ona i la Careta continuen veient anemones, tomates de mar, esponges. La meva tieta Eva investiga algues i animals com aquests per descobrir nous medicaments d'origen marí i tractar malalties com el càncer. Sempre ens diu que per això és tan important protegir la nostra mar, ja que així també protegim la nostra salut. I com pot ser que els animals i les plantes de la mar curin? Pregunta sorpresa la Careta. Em va explicar que la mar pot ser com una farmàcia, si es coneix bé. Moltes espècies que viuen al fons marí no poden moure's ni tenen closques protectores. Com que no poden fugir ni defensar-se dels animals que se'ls volen menjar, produeixen substàncies per protegir-se d'altres animals. Però si aquestes espècies tan excepcionals i els llocs on viuen desapareixen, mai no sabrem si hauríem pogut descobrir un medicament nou que salvés la vida a moltes persones. Parlant de trobar-se malament. Des que m'he menjat aquella medusa estranya que em fa mal la panxa i em costa respirar. Tinc el coll com tapat. Pots mirar si m'hi veus alguna coseta? La Careta s'escura la gola, incòmoda. Tens la medusa enganxada al mig del coll, però no és com cap de les que m'has explicat. Espera, no és una medusa, és una bossa de plàstic. Uf, treu-la, sisplau, que cada cop estic pitjor. Moltes de les meves germanes han mort per confondre les bosses amb les meduses que tant ens agraden. Ajuda'm! L'Ona ho intenta. No puc treure-la, tinc el braç massa gran. Mira, allà hi ha una barqueta de pescadors artesanals. Els demanaré si poden fer alguna cosa. L'Ona crida als pescadors, que s'hi acosten. Els detalla el problema i els demana si poden ajudar la seva amiga Careta. I tant, pugeu a la barca. Li traurem la bossa amb unes pinces. En Salva i la Pat, els dos pescadors, agafen amb cura la Careta i aconsegueixen desenganxar-li el plàstic de dins el coll. La Careta ja respira millor. Els plàstics són un problema mundial molt greu, diu en Salva enfadat. Molts plàstics que no es reciclen van a parar a la mar i es queden molt de temps a l'aigua. Una bossa de plàstic pot trigar 55 anys a descompondre's. I les ampolles d'aigua fins a 500 anys. A més, molts animals confonen el plàstic amb aliment i se l'empassen. Amb el temps, els plàstics es van desfent en bocins cada cop més petits, els microplàstics. Animals filtradors, com la sardina i l'anxova, se'ls mengen i al final ens els mengem nosaltres. La salut de la mar repercutirà sempre en la salut de les persones. Les persones interaccionem molt amb la mar. Hem de ser responsables i protegir-la. Però què podem fer nosaltres? Pregunta l'Ona. Reduir l'ús del plàstic, contesta la Pat. I si n'hem d'utilitzar, reciclem-lo. L'Ona reflexiona mentre es rasca el cap. Així, és millor no menjar res que vingui de la mar? I ara, s'afanya a respondre en Salva. Tant els humans com els animals marins s'han d'alimentar. I si parlem de la salut de les persones, sabem que la dieta mediterrània és una de les més sanes. Els aliments que ens proporciona la mar, com les algues, el marisc i els peixos, són molt saludables. Porten omega-3, una substància beneficiosa per a la salut del cor, del cervell, dels ulls. Però és molt important que els productes de la mar es pesquin d'una manera sostenible, és a dir, que es pesquin en quantitats adequades i respectant les talles mínimes i les vedes, que són les èpoques de reproducció. Només hauríem de treure de la mar el peix que necessitem. I, per descomptat, cal combinar els aliments de la mar amb altres productes també molt saludables i necessaris, com les fruites, les verdures o els llegums. S'està fent tard i la meva família es preocuparà. Hauríem de tornar. Que em podríeu apropar a la platja? Pregunta l'Ona. Oh, i tant!
responen alhora en Salva i la Pat. Careta, ens acompanyes? O vols que et deixem a la mar? Vinc, que així m'estic una estoneta més amb vosaltres i aprofito per mirar-me la mar des d'una altra perspectiva. Que bonica que és des de la barca. La meva tieta Eva, la doctora, sempre em diu que és tan saludable anar a la mar. S'hi pot anar a caminar o a sentir el so de les onades. S'hi poden fer moltes activitats respectuoses amb el medi. Va, juguem! Ara que arribem a la costa, a veure quantes activitats saludables i sostenibles veiem. Els caiacs, s'afanya la Pat. Els que fan pàdel, diu en Salva. Sota l'aigua hi ha els que fan busseig, diu la Careta. I els que neden com jo, diu l'Ona. També hi ha gent passejant pel camí de ronda. I allà, a la sorra, hi ha un grup que fa exercici. La meva tieta recomana la recepta blava, que és fer activitats vora la mar, com passejar vora l'aigua i la costa, o dins la mar, com banyar-se, nedar, capbussar-se amb ulleres i tub, fer vela, fer surf de vela. Diu que tot això millora el benestar de tothom i, sobretot, de les persones que han patit algunes malalties com el càncer. Hi ha estudis que ho demostren. Si la mar és una font de salut, l'hem de cuidar, diuen alhora en Salva, la Pat i l'Ona. A més, és la casa de molts amics meus, riu la Careta. Amb tanta xerrameca, la barqueta arriba al seu destí. Els pescadors s'acomiaden amb una gran abraçada i deixen l'Ona i la Careta a prop d'unes roques vora la sorra. Totes dues estan molt contentes per tot el que han compartit. Tenen clar que s'han de separar, però no saben com fer-ho. Ens tornarem a veure? Pregunta l'Ona amb ganes de més. I tant! Tenim molta feina per fer. Haig de mostrar-te moltes més cosetes de la mar. Sí! Saps? Uns grans coneixedors de la mar varen ser Hans i Lotte Haas i Eduard Atmetlla, com a descobridors i documentalistes fotogràfics. Jacques Cousteau, oceanògraf i cineasta francès, va dir: «La gent protegeix allò que estima, però només pot estimar allò que coneix. Si tu m'expliques el teu món marí, ho podré transmetre a totes les meves amigues, als companys de classe, a la meva família i a tothom. Què et sembla? Quedem el dissabte que ve a la mateixa hora?» proposa l'Ona. Sí, respon feliç la Careta. L'Ona arriba a la sorra. El seu pare la recull de l'aigua i ella, amb llàgrimes d'emoció als ulls, diu a la seva família: «Uau! Hi ha tantes espècies per protegir, tants secrets per descobrir i tantes coses a fer per trobar l'equilibri entre la mar, la terra i tots els seus habitants. He après que la mar ens aporta molts beneficis, aliments saludables, llocs d'esbarjo per al nostre benestar, medicines noves. Mama, papa, la mar és salut. Si cuidem la mar, també ens estem cuidant a nosaltres», diu l'Ona amb els braços aixecats i els comença a explicar tot el que ha après durant aquest dia tan especial. La família passa per davant de la seu de la Càtedra Oceans i Salut Humana, a Roses, que investiga els beneficis que aporta la mar per a la salut i el benestar de les persones. I qui sap si l'Ona, quan sigui gran, serà una gran investigadora i podrà ajudar a la protecció de les tortugues marines i de la resta d'espècies marines sensibles. Professor Aronnax. Estimeu la mar, capità? Nemo. Sí, l'estimo a ella. La mar ho és tot. Cobreix 7/10 del món. La seva respiració és pura i sana. És l'immens desert on l'home mai no està sol, ja que sent que la vida tremola al seu costat. Jules Verne.